Molts de vosaltres ja em coneixeu. Soc el Nacho Rubí, o per molts l'Ignasi. El cognom Rubí sembla que sigui d'aquí, però no ho és. Els meus avantpassats venen de Roquetes de Mar, d'Almeria i d'Almansa, d'Albacete, ja que els besavis van venir aquí a guanyar-se la vida, uns en mar i els altres a la construcció. Tenim clar que Sitges és un poble acollidor i que sitgetà és tot aquell que respecta i estima Sitges. Us preguntareu el per què em presento per l'alcaldia. Explicar-lo breument és complicat, però la vocació de servei i l'esperit d'ajudar la gent és el pilar bàsic d'embarcar-me en aquest nou projecte. Vaig presentar-me per Nou Horitzó la passada legislatura, una experiència i un aprenentatge al costat d'un gran mestre, que em va ensenyar el municipalisme i escoltar la gent. Sempre em deia que la gent no es queixava de vici i que els tenien que ajudar al marge del que pensessin o no. I aquesta frase m'acompanya cada dia. L'eslògan de la campanya no és casualitat, un nou horitzó per Sitges, ara fets per Sitges. En aquesta legislatura hem fet una gran feina de carrer. Hem escoltat a tothom, sense partidismes, posant sentit comú i per davant els interessos dels sitgetans. No us parlaré d'un gran Sitges de grans projectes. Volem un Sitges on ens sentim orgullosos de viure-hi. El proper diumenge 16 d'abril us vull presentar l'equip que m'acompanyarà amb aquesta travessa. Un projecte transversal, progressista i inclusiu. Acompanyeu-nos el proper diumenge 16 d'abril a les 12 del migdia a l'edifici Miramar.